Bon dia. Primer que res, disculpar-vos perquè potser us hem fet venir massa d'hora. L'objectiu de començar el rencor, com era amb força gent, em sembla que la convocatòria inicial va ser massa d'hora. Però intentarem ser molt puntuals i complir l'horari que ens havíem presentat. Bueno, primer dir-vos que és un plaer que estem aquí i no és una presentació formal, perquè fa 3 anys potser ens hagués costat imaginar que replegaríem a tanta gent amb una plataforma d'usuaris de la Catalunya. Quan vam començar aquesta plataforma, teníem una intuïció. Dèiem que internet, això, les xarxes i el 2.0 se'n parlava, però la veritat és que teníem bastant poc clar exactament quin ús es podia fer, Facebook encara no funcionava. Bueno, va ser una intuïció d'una gent, gent de l'OPC, d'una altra gent que estava a l'EGAC. Bueno, va, anem a intentar muntar una plataforma que tingui aquestes funcionalitats perquè sembla que això ens podrà servir, no? Però va ser, va ser començar amb una cosa que encara no sabíem ben bé com es manegaria. Per tant, jo diria que el que avui repassarem aquí, doncs, des d'aquella perspectiva, realment doncs, té uns resultats que en aquell moment no sabíem què passaria. No? De fet, innovar també vol dir això, no? De vegades caminar cegues i fer una prova i pensar que deu ser per aquí. No? Què ens ha passat des d'aleshores? Doncs han aparegut altres plataformes i de vegades també han tingut crisi. Perquè quan va aparèixer Facebook amb molta força o els grups de Google vam dir i ara per què estem fent això? Si ara ja ha sortit al mercat coses que potser ho podríem fer. No sé això. I en un moment donat vam dir potser que això ara ja no tenia sentit. Tenia sentit quan no hi era, però ara ja potser no té tant sentit. Després ha passat al contrari, que quan ha anat passant més temps, la gent ens ha demanat que necessitàvem tenir una plataforma de la institució, una plataforma més corporativa, que ens donés la seguretat, que el contingut el teníem a casa, que teníem el control, que les funcionalitats les anàvem controlant. Però tot això ens ha passat en un període molt breu de temps, perquè primer ens va passar un temps que funcionés, després hem anat veient no? quins usos en feien. Després, però aquest és el recorregut i aquest és el recorregut que avui voldríem compartir amb vosaltres en el sentit de dir d'on veníem, quins dubtes hem tingut, com ho hem fet créixer i com ho volem fer créixer. I una de les coses avui que ens convé molt és dir compartim entre tots plegats els usos que li hem donat a la Catalunya, veiem les bones experiències, compartim tot allò que hem après i també veiem entre tots cap a on ens convé portar-ho endavant i cap a on ens portem portar-ho. Potser una de les coses que tenim més clar els darrers mesos és que ho hem de fer créixer i ho hem de fer millorar. Però també hem identificat doncs, que hi ha 3 tipus d'usos que se li estan donant a la plataforma. Un ús més d'internet, més la gent de la casa que treballa cap a dintre. Un ús de xarxa, potser amb gent de fora, més mics, més potser per el que va ser creat a l'inici. I un és més de participació de cara a gent de fora que, amb la que volem que incideixi en les coses que nosaltres fem. Bueno, hem de veure sobre aquests 3 usos que hem identificat i que anem veient les funcionalitats, quin és el creixement. També una de les coses que ens ha anat sortint és la necessitat de customitzar-lo. Tothom voldria un nom de Catalunya per ell, perquè ens entenguem, que fos només la seva comunitat. Això és molt difícil, perquè les pròpies funcionalitats que té la plataforma són molt difícils aïllar-les per un grup. Però bueno, si més no, un home informàtica no camina mai si no sap ben bé què és el que l'usuari vol. No? I en aquesta línia jo crec que estem intentant treballar per escoltar, per saber què tenim. Què volem presentar avui i on estem? De Catalunya avui La Catalunya avui té 52 portals
té 1.095 grups i 14.759 persones, usuaris, estan treballant d'una manera quotidiana. Quan això comença a tenir una certa massa crítica, tenint en compte que són grups que són dedicats a millorar els serveis públics, que són dedicats a fer que... Això sí que sabeu que el naixement de la Catalunya ha estat molt enfocat amb una finalitat, que era fer grups en l'entorn dels serveis que prestaven des de la institució. La idea d'avui, hem triat, em sembla que són sis grups, no? Que ens han semblat no que fossin els millors o els pitjors, però que eren representatius de tipologies diferents. Gent que va fer créixer un portal d'una manera més horitzontal, gent que el va fer créixer més vertical, gent que ha tingut una manera d'usar-lo i una altra. Per poder trobar aquest diàleg i per poder veure una mica d'aquest diàleg que en podem aprendre entre tots i també ajudar-nos a enfocar els futurs portals, quina és la manera de fer. Tenim entre nosaltres la gent de Laboratori de Càlcul i la gent de CVA, que són la gent que ens ha acompanyat al llarg d'aquests 3 anys, que han tingut una paciència absolutament de sants per anar ajustant, per anar tunejant l'aplicació, per escoltar l'usuari. Jo vull agrair-ho molt perquè jo crec que ells han sigut els nostres verdaders socis en aquesta història i jo penso que la Rosa, amb el seu lideratge des de la tecnologia, és la que ens ha ajudat definitivament a que aquesta plataforma pues, anés funcionant. I jo des d'aquí us vull donar les gràcies perquè penso que ha estat clau. Jo crec que el que haguem fet un equip mixt entre usuaris i tecnòlegs pues, és el que també li ha donat aquest punt d'innovació amb aquesta plataforma. Per tant, volíem fa temps fer aquesta trobada amb vosaltres, ens agradaria trobar una manera de tenir un contacte més fluid amb els usuaris de la Catalunya per saber els problemes que tenim i perquè entre tots anem veient com ho fem, ho anirem articulant. Avui la veu és vostra, ens agradaria poder ser que participeu, que digueu la vostra, que digueu allò... Estem convençuts que al llarg d'aquest període han hagut molts problemes tècnics, també quan ho vam portar al CPD de la Generalitat n'hem tingut molts, fins que hem descobert que hi havia una cosa a l'XCAT que era el que bloquejava l'identificador, hem patit tots bastant, ara sembla que el tema ja està. Però bueno, recórrer a acabar fent coses d'aquestes doncs té aquest cos i vol dir que també hem de saber identificar els problemes i resoldre'ls. No? Per tant, jo crec que la veu és vostra, si us sembla bé, el que faríem ara és que pugéssim la gent d'aquests grups i després doncs, la Marta, en tot cas, algunes estadístiques us han portat aquí del creixement. Jo crec que el creixement en aquest any és bastant espectacular, és a dir, estem creixent a un ritme d'usuaris gran, hem passat de 13.000 a 14.000 en 3 mesos, estem creixent amb el número de visites, doncs de 12.000, és a dir, que si veieu aquest creixement de 12.000 a 20.000 és un creixement també molt espectacular, i el mateix li passa al número de visitants. La indisponibilitat del servei i, per tant, allò que us deia, les problemes, l'hem anat reduint. Si us fixeu, doncs, des de novembre fins a març hem anat passant és a dir, la qualitat del servei, hem anat reduint les incidències, hem anat reduint els problemes i aquest és una mica un indicador que també volem fer transparent a vosaltres per poder-lo anar compartint. El que també us volem dir és que això ho tenim sondat i que patim igual que vosaltres el dia que això no té un problema. No us penseu que aquí us teniu tirat, sinó que aquí el que intentem és tenir una sonda, saber per què això ha caigut, seguint mensualment i quinzenalment les incidències per veure què està passant amb tot això. Bueno, jo crec que la idea una mica era compartir amb vosaltres això, és a dir, d'on venim, on estem. I l'objectiu d'avui, fonamentalment, ens agradaria compartir-lo, el pensar com ens projectem, no? No hem passat d'un grup una mica de visionaris de cap a on podríem aconseguir que l'administració innovés en xarxa, a tenir un grup, jo diria, molt ampli de persones que estan fent això, que són realment els líders, que són realment les persones que estan portant aquest camí. Per tant, el valor de la vostra opinió, el valor de la vostra col·laboració, jo crec que és clau
perquè aquesta tasca la fem d'una manera correcta. Bon dia a tothom. Perdoneu, la directora ja ha explicat una mica de com aniria l'acte. Procurarem complir l'horari i ens interessarà sobretot, com deia ella també, que participeu des del públic i que des de la taula, en certa manera, anirem relacionant les preguntes amb les persones que intervenen a la taula. Gràcies també per les seves experiències. Falta una persona que representa Salut, que ha tingut un problema inexcusable per la defunció d'un familiar, i nosaltres llegirem un petit paràgraf amb les conclusions que pensava ella portar avui aquí. L'ordre d'intervenció serà el que segueix la taula, per això m'estat així una mica amb el joc de les cadires, i en principi jo us volia demanar que en dos minuts, i que sigueu bastant respectuosos amb el temps, descriviu els portals o els grups que coordineu, que gestioneu, que administreu vosaltres mateixos. Sisplau, Dani, senyora persona intervenir, perdó, seria en Dani Vilaró, que ell porta tot el... coordina la comunitat de cooperació i desenvolupament. La segona persona seria Rosa Maria Llama, del Departament d'Educació. La tercera persona seria Jaume Serrat, de gestió documental i arxius, del portal de gestió documental i arxius. La quarta persona seria l'Albert Vidal, de l'IDOSCAT, que és una entitat lligada a la Fundació Catalana de Recerca. I la cinquena persona seria la Susana Gràcia, del portal de Justícia, en especial de l'experiència del programa Compartim. I el paràgraf que llegirem, el llegirem en nom de Jaume Ferrer, del Departament de Salut, del portal de Salut. Sisplau, Dani, si vols començar. Bé, doncs gràcies, bon dia. Anem molt ràpid, perquè no són els dos minuts, doncs, com comprendeu, és complicat. Nosaltres, des de la Cooperació de Desenvolupament, la Direcció General de Cooperació de Desenvolupament i l'Agència Catalana de Cooperació, vam engegar fa molt poc, fa 5 mesos, un portal que vam anomenar E-Comunitat, per reforçar aquesta idea de comunitat. És un portal que, bàsicament, ara per ara, tal com està muntat, té dos usos bàsics. No? El primer seria crear una eina per una sèrie d'organismes de coordinació, de participació, de consulta, dels quals la Direcció General i l'Agència Catalana de Cooperació en fem la secretaria. Per tant, serien portals molt d'utilitat, és a dir, de repositori de documents, d'actes de reunions. És, sobretot, fer que tota aquesta gent que està al voltant d'aquests òrgans de coordinació, de participació i de consulta tinguin aquell espai on puguin consultar tota la informació que generen. Som molt direccionals, aquesta part del portal és molt direccional, és molt de nosaltres com a secretaria que oferim a la gent que està en aquests òrgans de coordinació, però ja li hem trobat utilitat, no? És a dir, era una relació que ja existia fora, era offline, que ja existia fora d'internet i que funcionava bàsicament amb correu electrònic. Tots sabem els problemes que avui dia hi ha els correus electrònics, la saturació, sobretot. Llavors han agraït molt una eina d'aquest tipus que els hi endreça la informació, que no està pendent de si han rebut aquell acte o aquella convocatòria, ho tenen allà, no? I tenen aquest espai. Estem parlant de gent de la Generalitat, d'altres departaments que fan cooperació, educació, salut, medi ambient, però també estem parlant d'altres actors de la cooperació catalana, les quals nosaltres els hem d'aglutinar. No? Estem parlant d'ONGs, que és societat civil organitzada, estem parlant d'universitats, estem parlant d'organitzacions juvenils, estem parlant de sindicats, tota aquesta gent és la gran amiga al voltant d'aquests organismes de coordinació i participació i que han trobat el seu espai en el nostre portal. La segona pota, diguem, del nostre portal de la comunitat de cooperació seria crear o sumar una eina de treball complementari. Què vol dir això, complementari? Vol dir que són processos d'elaboració de documents estratègics. Nosaltres com a agència, com a Direcció General de Cooperació, estem obligats a fixar, com altres potes de l'administració catalana, doncs, una sèrie de directrius o de documents marc
que són els que acabaran sent estratègies d'actuació, no? Per tant, polítiques. Això ho fem de recet d'aquests actors que abans he citat, ONGs, universitats, tots els altres actors que a Catalunya fan cooperació al desenvolupament, i els dotem d'una eina de treball complementari d'aquests processos participatius. Per acabar elaborant documents estratègics. Això ha de tenir en marxa per elaborar les estratègies de país, és a dir, a quins països es fa cooperació catalana, doncs quina és l'estratègia de la cooperació catalana a Nicaragua, a Colòmbia, a Moçambic. Doncs això ho estem començant a Nicaragua. Tenim ONGs que treballen a Nicaragua, ONGs catalanes que estan en un grup participant d'elaboració de l'estratègia país Nicaragua, i això implica, doncs, intercanvi d'informació, esborrany d'un document, parlar-ne, elaborar-lo, esmenes. Un altre punt seria l'elaboració d'estratègies sectorials, que és a dir, faria referència a un sector, àmbit o tema de desenvolupament. Ara tenim un grup obert també de l'elaboració de l'estratègia de co-desenvolupament, tot aquell desenvolupament que poden fer els immigrants, les poblacions immigrades dels tres països d'origen cap als seus països d'origen. No? És diferent de l'altre, no? L'altre veiem un portal més orientat al tema de secretaria, de documents, d'intercanvi de documents, de convocatòries, i aquest, en canvi, ja busca una cosa més, és un plus, pensem, no? Perquè busca generar participació en l'elaboració de documents estratègics que per nosaltres són molt importants. Acabo. Nosaltres bàsicament ens adrecem al sector de la cooperació, a tot el sector de la cooperació. Vol dir que, com he dit abans, hi haurà departaments de la Generalitat que també fan cooperació, que estan aquí dins, la gent d'educació, que tinguin els tècnics de cooperació d'educació, doncs hi seran, els tècnics de salut que fan cooperació també hi seran, medi ambient, però també, sobretot, ens adrecem al sector, i això és molt important, no? Les ONGs, les universitats, altres actors de cooperació que estiguin en la nostra comunitat per participar de tots aquests processos. Acabo amb quatre o cinc idees bàsiques de per què consolidem aquest espai. Volem oferir formació, volem oferir intercanvi, volem oferir comunicació, treball cooperatiu a l'elaboració de les estratègies, i volem també crear una comunitat d'interès que ja existeix a fora. Comunitat d'interès o comunitat de treball, que és tot el sector de la cooperació. I volem finalment que sigui un punt de trobada. Acabo amb una imatge, perquè sempre és molt gràfic, si em permet, Jordi. Nosaltres, pensant com podria ser una imatge gràfica d'un portal d'aquest tipus, no? Ens imaginem tot de globus inflats amb heli, que si els deixem anar, doncs tots els globus se'n van per aquí, per allà, se'n van al terrat, o si no hi ha terrat, se'n van al cel, no? Nosaltres l'eina de la Catalunya l'entenem com una vaga que agafa aquests globus. Si els deixem anar, se'n van tots i es perden. Si els tenim agafats, no com dominació, sinó com un sentit d'unió, de treball cooperatiu, els tenim allà i formem una comunitat. No? T'has salvat l'imatge bucòlica. Si no ho faig, en el cas que ara pot ser molt seriós, però una mica la idea és aquesta, no? La eina de treball i eina d'elaboració de documents. Rosa Maria Cama. Bé, nosaltres, la presentació del paper que parlaré avui és més generalista, més l'enfoc d'administrador del portal. Tenim un portal que té 8 grans grups i que té gairebé 4.000 persones registrades. Llavors, aquests grups que tenim dos tipus de grups. Uns que són col·lectius o perfils professionals que tenen interessos comuns, i altres que són més grups de treball que treballen per un objectiu determinat, per un grup temàtic. Llavors, aquests grups que tenim de col·lectius i perfils professionals tenien ja uns quants que ja estaven funcionant abans d'incorporar a Catalunya al departament. Funcionaven amb altres eines de col·laboració, i després altres que, en saber que existia a Catalunya, van veure la solució als problemes de comunicació entre els seus membres. Bàsicament, nosaltres els fem servir per la comunicació entre tots els membres dels col·lectius professionals determinats, i després amb l'objectiu de fer aflorar coneixement que està ocult a l'organització, és a dir, explicitar coneixement que tenen tàcit les persones. Això seria bàsicament els grans trets dels grups de l'Departament d'Educació. Molt bé. A tu te'n deixarem més a la segona pregunta. La tercera persona és Jaume Cerdà, del portal de gestió documental i d'arxiu.
Bon dia, gràcies per convidar-nos. Nosaltres, el portal de gestió documental d'arxius, el gestionem des de la Subdirecció General d'Arxius i Gestió Documental, i entre altres obligacions doncs, tenim la potestat i l'obligació de gestionar grups de treball dins el que seria el sistema d'arxius de la Generalitat de Catalunya. Hem de produir productes, instruccions, documents tècnics. Aleshores, això quan una mica començàvem a parlar i els projectes que s'estaven fent l'any 2005, 2006, el 2007, ja fa un parell d'anys que ja estem treballant en això. El col·lectiu al qual ens adrecem són els arxivers de les conselleries, els arxivers de la xarxa d'arxius comarcals, d'arxiu nacional, etc. És a dir, un portal de gestió documental i arxius adreçat a arxivers i arxiveres. I bàsicament, nosaltres el que pensàvem és, a banda de la potencialitat que dona l'eina, intentar, no sé si encara ho estem aconseguint o no, canviar la manera de treballar. Nosaltres aquests grups de treball els teníem, però aquesta eina proporciona una potencialitat enorme perquè salva distàncies geogràfiques, permet treballar la gent col·laborativament, que això suposo que ho podrem parlar després. Però un dels elements bàsics per nosaltres era intentar veure si, a part de produir un grup de treball que produeixen uns instruments, s'obren, es gestionen i es tanquen, és acostumar la gent a treballar d'una manera més col·laborativa, aprofitant els avantatges de les noves tecnologies. I bueno, no sé si ho estem aconseguint o no, tenim molts grups de treball, però bueno, després ho podrem parlar més clar. La cosa us va animant. Albert Vidal, de l'IDOSCAT, un altre tipus d'experiència, sisplau. Sí, hola, bon dia. No, jo explico una mica què és, o com és l'IDOSCAT, que això facilitarà després per què utilitzem la Catalunya. L'IDOSCAT, a diferència potser una mica, som externs a la Generalitat, sí que depenen de la Secretaria de Comunicacions i Societat de la Informació. Llavors, som d'una manera distribuïda. Això vol dir que col·laborem molt amb com són universitats, també empreses i també l'administració. Llavors, és una distribució no només en quant a tipus d'entitats, sinó també localitzacions. Tenim laboratoris a Castelldefels, Barcelona, Tentats per Barcelona, etc. Llavors, l'ús bàsic que fem nosaltres com a centre de recerca a l'àrea TIC en temes, projectes relacionats amb internet, amb l'evolució d'internet, l'ús bàsic que fem és de gestió de projectes, no? Tot el que seria suport i gestió de projectes. En aquests moments, a IDOSCAT estem utilitzant aproximadament 8 projectes de diferent tipologia, més grans, més petits. En concret, avui, jo el projecte en què em volia centrar a l'ús de l'eina de Catalunya és el projecte Trilogy, que és un projecte de recerca on hi participen aproximadament 40 investigadors de 3 universitats diferents, la Politècnica de Catalunya, la Pompeu Fabra i la Ramon Llull. Dintre d'aquestes 3 universitats hi ha 7 grups de recerca diferents i en 4 localitzacions diferents, que serien el campus nord de l'UPC, campus de La Salle, a la Universitat Pompeu Fabra a 22@, i el campus de Castelldefels. Això ho explico perquè crec que després facilitarà el per què nosaltres li trobem molta utilitat a la Catalunya. Gràcies, Albert. Abans de passar la paraula a la Susana, els companys del portal, dels diferents portals de salut, ens havien fet arribar una petita nota, i en el sentit que nosaltres havíem triat precisament salut, a més de la seva magnitud, perquè si suméssim tot el nombre de tots aquests portals, estem parlant de nou portal, de 2.800 membres, que és una quantitat només superada en aquests moments per habitació i bastant similar al portal de justícia, però l'havien triat, dèiem, per la seva multiplicitat d'objectius i perquè ens semblava que era molt il·lustratiu com per exposar un altre model d'organització dins de Catalunya. És a dir, fan servir d'usos tan diversos com un programa de gestió de coneixement pur i dur com fan a l'Agència de Protecció de la Salut, que veig que és per aquí, fins a noves experiències en la gestió del sistema sanitari, des de portals de govern de salut fins a col·laboració interadministrativa, nous òrgans de govern, etc., passant també per grups amb encàrrecs de treball, que veurem que també ens sortiran aquí, no? És a dir, grups que es constitueixen amb un encàrrec concret, produir una determinada cosa o el desplegament d'una llei o el que sigui. Ens hauria semblat molt important també, hi ha altra gent també de portals com el CatSalut, de Lluís Espinosa, hi ha la gent de l'agència com deia, hi ha la gent del departament mateix,
I volíem, ja que s'ha fet aquesta feina, la volíem exposar aquí. Per acabar, passaríem la paraula a la senyora Gràcia del Departament de Justícia. Hola, bon dia. Anem a la Justícia. És un sol portal amb 58 grups i 2.700 membres. Cada un dels grups representa un dels col·lectius que formem part del Departament. I un de transversal, que seria el grup d'emoderadors, on intentem trobar junts solucions als problemes que anem trobant a l'hora de dinamitzar els grups de treball. Nosaltres treballem sota el programa Compartim amb l'objectiu d'aprendre dels companys i de convertir el coneixement individual en coneixement corporatiu al servei dels mateixos professionals que formen part i de l'organització. I abans de passar la paraula a Jesús Martínez, que és el responsable i veritable impulsor del programa Compartim de la Presidència de Justícia i el que m'uneixen moltes bones experiències, el que us volia dir és que aquest acte s'està tuitejant, que pels que no sapigueu què és, doncs és un compte del GenCat, GenCat/CAT, la Núria des de l'altra banda està emetent conclusions o idees substantives del que s'està dient i altres persones de la sala també estan enviant des dels seus comptes de Twitter, en temps real a totes les seves comunitats, el que s'està vivint aquí. Volíem salvar una miqueta el format una mica dur d'aquesta sala, no? Perquè aquí hi ha 200 persones i ens hauria agradat doncs, el bé poder disposar de molt temps, cosa que sabem que també veureu que fem format reduït, però també ens ha sorprès, com deia la directora, l'enorme expectativa que ha aixecat. I això ens semblava que havíem de buscar punts que compensessin una miqueta, com deia, el format aquest molt de palestra a audiència, i volíem superar una miqueta. També hi ha un grup de persones que estan elaborant conclusions de la trobada en temps real. Això vol dir que a l'últim quart d'hora de la sessió us exposarem les conclusions que haurem acabat elaborant entre tots. Bon dia. Passant a la segona ronda de preguntes, que és la part més substantiva, i la pregunta és una pregunta doble. Companys, per què us vau decidir a utilitzar de Catalunya una plataforma de treball en línia, tecnològica de treball en línia, per què us vau decidir utilitzar-la? I, sobretot, de quina manera us està ajudant a aconseguir el vostre objectiu? Per què sou més eficients a la feina? Bé, nosaltres ens vam decidir per l'eina, bàsicament, per treballar millor i de manera més fluida d'aquests grups amb els quals ja ens relacionàvem fora, no? Fora d'internet. Són grups que ja coneixíem, són grups que ja tenien unes dinàmiques, que ja generaven un treball i una documentació, i vam pensar que l'eina ens oferia per començar unes eines, una potencialitat d'eines que podíem aprofitar. És a dir, hi havia un treball, una dimensió interna, diguem, de l'Agència, de la Direcció General de Cooperació, de facilitar la nostra tasca de coordinació i secretaria d'aquests organismes, però després també hi havia aquest desig d'anar una mica més enllà de la creació de xarxa. Teníem una sèrie d'actors, com he dit abans, de cooperació, que estan gravitant al voltant de l'agència i intentem amb aquesta eina que crear xarxa. Som gent que es troba habitualment en sessions cada 3-4 mesos, per tant, la relació que puguin estar entre ells és bàsicament a través del correu electrònic, no es coneixen, o a vegades van vocals, a vegades van suplents, doncs una mica crear aquesta comunitat per crear xarxa. No? Pel que fa a les eines i pel que fa al que nosaltres estem aconseguint, està clar que totes les eines més, diguem, més automàtiques, per dir-ho d'alguna manera, el repositori de documents, el calendari que anuncia sessions, anuncia ordres del dia, doncs tot això ens va molt bé per sistematitzar tot aquest treball de secretaria. I clar, nosaltres ja us deia que el nostre portal és una experiència jove, té pràcticament 5 mesos i tot just l'estem arrencant i l'estem presentant en aquests organismes que treballen amb l'agència i ara és quan hem de començar a utilitzar-ho. No? El futur jo el veig com que cada cop anem incorporant més eines dels que ofereix la plataforma en el nostre portal. Ara bàsicament treballem amb aquestes eines més direccionals, de documents, de calendari, i la idea o el futur és anar cap a les eines més de processos participatius, de blog, de wiki. El wiki, per exemple, és una eina que nosaltres veiem molt interessant a l'hora d'elaborar documents estratègics,
que és el que, una de les utilitats que li estem donant. No, no puc parlar encara de resultats perquè el portal és molt jove, però la direcció sí que la tenim una mica clara. Caldrà també veure l'aspecte que suposo que sortirà després en l'intercanvi de la dinamització, no? De com treballem aquesta dinamització dels portals, perquè la gent no només s'humili o es descarregui documents, sinó que participi. No? Suposo que serà el temps de l'any. Molt bé. Passa una consellera. Bé, el departament vam optar per treballar amb Catalunya per una confluència de circumstàncies. Primer, teníem la necessitat de disposar d'una eina d'aquestes característiques, de treballar col·laborativament, perquè el departament té molta presència al territori. A banda dels serveis territorials, doncs, té els centres educatius, els serveis educatius, llavors el que necessitàvem és que aquests grups o col·lectius professionals que estan dispersos en tot el territori tinguessin un lloc de trobada. Després, el departament també ja es treballava, els grups treballaven amb una eina, però que eren en un entorn d'hivern. És a dir, no satisfeia ben bé les necessitats del que ells necessitaven. Ells necessitaven un entorn no de professor-alumne, sinó d'igual a igual, i aquesta eina, a més, estava obsoleta, no hi havia manteniment, i llavors, bueno, ens vam oferir el poder treballar amb la Catalunya. També una tercera circumstància va ser que en la darrera reestructuració del departament es va crear el Servei de Gestió del Coneixement i que es va encarregar d'impulsar l'ús d'aquesta plataforma al Departament d'Educació. O sigui, va ser tot un cúmul de circumstàncies. Llavors, vam començar farà 2 anys, que vam oferir amb un grup que estava treballant amb l'eina aquesta que es quedava obsoleta. Vam començar a treballar com seria l'estructura, com serien els possibles subgrups, i a més de setembre ja estava funcionant el primer grup de Catalunya al departament, amb 250 membres. Ara ja gairebé hem passat 2 anys i tenim 8 grans grups i gairebé 4.000 usuaris. Llavors, hem fet una enquesta a tots els administradors, grans administradors dels grans grups, i bàsicament ens diuen que els ajuda és que és un espai per ells de poder-se comunicar amb totes les persones del seu grup en temps real, i després l'espai de poder intercanviar informació, documentació, bàsicament és aquí. Ells bàsicament estan utilitzant les eines de blog, fòrum i de wiki també en alguns casos, i sobretot el repositori de documents. Darrerament hem creat nosaltres des de l'administració del portal educatiu un grup d'administradors, i aquí pensem que podem fer moltes coses. A veure, com que ara ja fa 2 anys, creiem que som en condicions de poder donar ja més, a banda del suport tècnic de l'eina, doncs donar més recursos a tots els administradors. Ens demanen molt com poder dinamitzar el grup, com poder comunicar als seus membres els temes, i una mica estem explorant aquesta via. Tot just fa ni un mes que hem començat amb aquest grup. També hem iniciat una comunitat de bloggers dintre del departament, i hem començat a un expert en educació. Tenim previst que s'incorpori una altra persona, i amb això volem aconseguir que el coneixement que tenen les persones expertes al departament el deixin d'anar d'una manera natural i el puguin compartir de moment amb tots els membres del portal d'educació. Més endavant potser es traduirà en un bloc corporatiu, o bàsicament anem per aquesta línia. Molt bé, doncs, Maria. Passant a Diego. Sí, bueno, una mica també va ser el que comenta la Rosa Maria. Nosaltres va ser una coincidència en el temps i en els objectius. Nosaltres ja tenim una intranet dins del departament, on tenim instruments i qüestions principals relatives al sistema d'arxius. També sortia també el web del departament, però en aquell moment necessitàvem una eina, i just quan vam conèixer el projecte de Catalunya, 2005-2006, la Marta 2007 ja començàvem a parlar, quan per allà anys que estem treballant. Va ser una coincidència d'endevinar o preveure la possible potencialitat tècnica i d'expansió dinàmica de l'eina, perquè això permet fer moltíssimes coses. Passat 2 anys, nosaltres entenem que l'eina és molt bona, potser que hauríem també de fer un pas més endavant nosaltres, de dir, bueno,
vist que ja tenim certes estàndards consolidats, fins on més podem anar, no? Amb el nostre col·lectiu en aquest cas. Dins del nostre portal tenim grups de treball, hi ha en funcionament, grups que s'han iniciat i han acabat els seus productes, tenim un grup de coordinació, ara estem pensant crear un grup de local per treballar amb els arxivers de les administracions locals de Catalunya. És a dir, és una potencialitat molt activa, toquem tota mena d'eines, processos participatius, repositori de documents, wikis... Entenem que a nivell tècnic l'eina proporciona moltíssimes coses, no? I hi ha unes actualitzacions contínues, ja comentàvem abans, no són els primers temps, però estem molt satisfets. Potser el que hem de fer nosaltres, i amb això ens estem plantejant també ara, és fer un pas més endavant, una vegada que, perquè ens anem veient que la gent ja entra i es connecta habitualment, incentivar que aquest procés interactiu doncs, realment sigui cert, en totes les no tant des del punt de vista de l'administrador, sinó d'usuaris i moderadors. Doncs pues molt bé, gràcies. Sí. Respecte a la primera pregunta, per què utilitzem de Catalunya, potser els motius són similars. No? D'alguna manera vam, en el seu moment, tenir la necessitat de trobar una eina per compartir informació. Compartir informació a nivell de repositori i a nivell, bàsicament, com a sistema d'informació asíncrona. No? O sigui que tu informes a un col·lectiu de gent i la gent doncs quan pot reacciona a allò que has dit. A part hi ha el tema d'historial, etcètera, però això potser entro més en detall després. Altres eines, a part de compartir la informació, és també utilitzar-ho com a... Nosaltres recordo que ho utilitzem com a, bàsicament com a suport a la gestió del projecte, que doncs una de les funcionalitats que li donem és ajudar al seguiment del projecte. No? Quan s'han fet els lliurables, s'han fet a temps, quan s'havien d'entregar, no? Qui l'ha fet... I després hi ha un altre tema, que és el tema d'estadístiques que s'han introduït a Catalunya, hi ha també veure quan són les èpoques de més activitat, de més activitat d'un projecte, quan la gent està més activa a les wikis, als fòrums, etc., a mailing list, també d'alguna manera dona al gestor del projecte un indicador de com s'està donant a terme el projecte. Llavors, això potser són motius bastant genèrics de per què utilitzar de Catalunya. He particularitzat aquesta pregunta al cas d'IDOSCAT. En el cas d'IDOSCAT són projectes on la particularitat és que tots els usuaris, absolutament tots, són informàtics, enginyers informàtics, enginyers de telecomunicacions. Això vol dir que són usuaris molt experts en temes TIC, en portals, en eines informàtiques en general, no potser? I això té una sèrie d'avantatges i una sèrie d'inconvenients. El principal avantatge és que la corba d'aprenentatge és molt ràpida. Un altre és que també hi ha proactivitat en quant a utilitzar noves eines, el qual també és útil, sobretot per la gent que està desenvolupant aquest portal, doncs pot ser una cosa aprofitable. Però hi ha una sèrie d'inconvenients, que concretament n'he recollit dos, no? I és que els usuaris, com que són més coneixedors també del tema TIC, són més exigents, són bastant crítics a vegades, de cara al gestor del portal, no? Hi ha queixes sobre la velocitat, interrupcions del sistema, seguretat de les dades que envien, etc. Són més crítics, més crítics amb el sistema. I després, un altre tema és potser que de cara a l'administrador o qui impulsa l'ús de Catalunya com a eina de gestió del projecte, ha de tindre més motius per convèncer aquesta gent que realment Catalunya és útil i és necessari de cara a la gestió del projecte. Perquè moltes vegades doncs, són els propis usuaris els que proposen «Ah, però és que jo crec que aquesta eina que ja fa això i potser ho fa millor o no». Llavors s'entra en un debat etern que realment doncs, a vegades és difícil de poder trobar arguments per motivar o justificar l'ús de l'eina. Llavors, així com el resum de les eines més emprades, en el nostre cas, doncs seria la part de documents, fem servir la part de documents com un repositori, ens és molt útil perquè evita tot el que siguin conflictes de versions, duplicitats de documents, són accessibles des de qualsevol lloc. Nosaltres som una organització distribuïda, ens és molt útil això. I després hi ha un control de les dades, de les dates, en quant quan s'ha pujat un document, qui l'ha pujat, etc.
Després, l'altra eina que fem servir molt és la llista de correu, que és la principal eina, com deia abans, asíncrona, en el sentit que tu pots enviar un mail a una matinada i llavors segur que tothom el rep i tard o d'hora reacciona. A part, hi ha un històric de correus, no?, de la mailing list, que també és útil en quant a poder consultar si algú diu no, és que no ens vas informar de que havíem de fer això, va ser històric i realment sí que s'havia informat, no? Però una altra, ja per acabar, dues eines més que hem fet servir, però d'alguna manera no se li ha trobat tanta utilitat. Nosaltres, bé, he de dir que és un projecte que estem utilitzant l'eina de Catalunya des de fa ben bé 3 anys, no? Sí, aproximadament 3 anys. Llavors s'havia utilitzat el fòrum, forma que es creixin debats entre diversa gent participant al projecte, però bueno, d'alguna manera no s'ha tingut èpoques de més ús, però d'alguna manera s'ha centrat en desús per tendència a acabar utilitzant la llista de correu en lloc del fòrum. I després, en quant a Wiki, també hi ha hagut èpoques que s'ha utilitzat, sobretot per crear documents on hi ha diversos autors, no? Però també d'alguna manera s'ha acabat no utilitzant, doncs, utilitzant eines més tradicionals com potser un Word compartit en revisió de canvis o també utilitzant últimament el Google Docs o utilitats d'aquest tipus. Gràcies, Susana. Bé, jo com que represento un portal amb molts de grups que tots treballem de maneres diferents i utilitzem diferents eines en funció dels interessos o d'aquestes maneres de treballar, per il·lustrar per què serveix o què millora de Catalunya, us explicaré una mica la meva història. Jo treballo d'educadora social al centre penitenciari de Girona. És el centre penitenciari més petit de Catalunya i jo represento el 50% de la plantilla dels educadors socials. Per fer una idea. Llavors, què passava? També formo part de la disciplina molt jove, en què encara no tenim massa ben definida la nostra identitat professional. Vol dir que jo dedicava moltes hores i molt d'esforç personal a preparar les activitats de la meva feina. I no tenia massa llocs on poder anar per preguntar dubtes o com es resolien aquests problemes. Què passa? El 2007 es posa en marxa el programa Compartim i la comunitat d'educadors socials i bueno, va costar una miqueta d'arrencar, però vam trobar un grup d'entusiastes que tirava del carro. Què ha canviat? Algunes coses. Jo segueixo representant el 50% de la plantilla, sembla que això ja és inamovible, però ara tinc una base de dades amb informació, documentació i experiències de tots els centres penitenciaris de Catalunya. Participo en el debat teòric i en la construcció de la nostra identitat professional. Gràcies als companys i al que saben, tinc formació permanent, aprenc dels companys. Puc participar en processos de presa de decisions dins del col·lectiu. Participo en la creació del cos de coneixement teòric que ha d'embarcar la nostra pràctica professional. Estem modificant criteris i maneres de treballar. Tinc ara mateix 3 programes socioeducatius en marc teòric i tota la part pràctica acabats que ja puc posar en marxa i a partir de febrer del 2010 en tindré 3 més. I llavors he perdut aquesta sensació de treballar sola, de prendre coses pel camí, d'oblidar-me de coses que he fet i que resultaven. I ara el puc dir que treballo d'una octava en el sentit més ampli d'aquest terme. És a dir, ara formo part d'un col·lectiu, em sento que formo part d'un col·lectiu i comparteixo amb aquest col·lectiu solucions i problemes. I jo penso que la conclusió és bàsica. Ha canviat molt la vida dels educadors participant a Catalunya. Moltes gràcies a tots. Susana, gràcies per donar. Hola, bon dia a tothom. Bueno, anem a fer una miqueta la pas final de les conclusions. Ha costat una miqueta fer la síntesi així sobre la marxa, però bueno, no apareixerà tot perquè hem hagut de sortir a elaborar-ho i
però més o menys el bàsic crec que està allà. El que hem constatat aquí amb la presentació de totes aquestes experiències i el debat posterior és que hi ha comunitats amb uns usos i uns objectius molt diferents. Ens trobem comunitats que són més de gestió, que utilitzen la plataforma més doncs, per les utilitats, com a eines de consulta, amb l'objectiu de treballar d'una manera més fluida, de fer el que fan offline d'una manera més eficient. Després hi ha altres comunitats que són més de participació o col·laboració, i aquí trobem doncs, organitzacions que estan distribuïdes pel territori, o que necessiten de canviar informació, organitzacions que col·laboren en la creació d'una identitat professional que van creant tot el corpus teòric del que és la seva activitat, i també comunitats que fan aflorar coneixement individual i el converteixen en coneixement corporatiu i el posen al servei dels professionals que hi treballen. Llavors, en aquest àmbit ens trobem amb comunitats col·laboratives i també amb equips que estan creats especialment per complir un objectiu concret, que són d'un termini més curt. I després també trobem altres utilitats que són més de xarxa social, no? De la necessitat d'unir esforços, de no treballar en solitari, de trobar-se, d'utilitzar la plataforma com a punt de trobada. Ho hem separat en tres categories, però segurament doncs, hi ha moltes que combinen per aquestes categories. Llavors, un altre tema que hem constatat és els canvis que s'estan donant a l'administració en l'utilització d'aquest tipus d'eines. Un seria que s'està formant una nova manera de treballar i de relacionar-se, que es treballa de manera ubiqua i asíncrona. Després també que s'està passant d'una administració vertical cap a una que és més participativa, més horitzontal, i que utilitzen aquest tipus d'entorns com un entorn d'igual a igual, que en contraposició amb altres experiències doncs, que són més verticals també, no? Que són, doncs, per exemple, eines d'e-learning, comentava. Després també s'està donant un aprenentatge sobre l'ús i sobre el potencial que poden tenir aquest tipus d'eines, l'ESPIC. I s'està treballant, s'està avançant en l'alfabetització digital. Després, han sortit demandes sobre la difusió que cal fer d'aquesta plataforma. Que cal donar a conèixer aquest tipus d'espais participatius als diferents col·lectius de l'administració, per tant, parlem concretament del Barcelona, però podria traslladar a les altres, i també a la ciutadania. Després també la voluntat d'obrir la plataforma perquè s'utilitzin en altres administracions i en altres organitzacions, en empreses, etc. En aquest tema la directora comentava que falta crear la comunitat de desenvolupadors i impulsar aquest treball. Després també hem estat parlant, sobretot en el debat, de bones pràctiques, coses que cal no oblidar a l'hora de llançar espais d'aquest tipus. La primera, jo crec que una de les més importants, és que cal detectar les necessitats reals del col·lectiu. La gent no fa servir una tecnologia que no necessita, deia, no? Treballar l'objectiu de la comunitat a partir de les necessitats que emergeixen d'aquella gent. Després, dotar la comunitat de la figura d'un community manager, d'un dinamitzador, d'un moderador, li diem diferents noms, però en definitiva és la persona que motiva, que anima a la participació. Després també s'ha parlat que cal actuar amb responsabilitat, que la cosa no s'acaba només creant la comunitat i esperant que passin coses, sinó que cal fer manteniment, cal fer seguiment del que es va fent, quins grups funcionen i quins no, anar obrint o tancant en funció de les necessitats. I després, la necessitat de no imposar al col·lectiu aquesta forma de treballar, sinó convèncer amb fets, explicar que l'eina els serà útil, que no els duplicarà la feina, que al contrari, que es facilitarà. Més bones pràctiques que s'han comentat. Es deia que moltes vegades es traslladen
en l'espai virtual les rutines que ja existeixen en el món offline i que això a la comunitat se li ha de traslladar que el que fan és estalviar temps i esforç treballant d'aquesta manera. Després també s'ha parlat que cal assumir un cert risc, que abans de començar no saps què trobaràs, ni què funcionarà, ni què no. La cosa és arriscar-se, començar a crear les comunitats i anar donant forma amb el temps. També s'ha comentat en diverses ocasions la necessitat de comptar amb una sèrie de líders o d'entusiastes dintre de la comunitat que contagin a la resta de forma de moure's. I després que no cal veure aquests espais com un entorn tecnològic i ja està, sinó que se'ls ha de transmetre la funcionalitat, perquè els ha de servir això. Perquè si no pot provocar cert rebuig, no? És a dir, bueno, això és pels tecnòlegs. I després, una altra cosa que s'ha comentat són millores necessàries a la plataforma. Sí que s'ha dit que l'hem millorat en el temps que portem en producció, però caldria potser més flexibilitat en el disseny, que les comunitats puguin tenir una certa identitat pròpia, una certa customització, això hem estat treballant, però bueno, encara estem una mica pendent. I després també el tema de la usabilitat i l'arquitectura per a l'Europa del món, que sigui més fàcil navegar. Cap al final, ho he sentit des de fora, ha sortit una mica la inquietud que fa falta una mica de formació i d'entendre com funcionen aquests entorns des del punt de vista legal. Per exemple, detectem que hi ha necessitat de formació en publicació d'entorns digitals, en quins materials es poden publicar i en quines llicències, com protegir els drets d'autoria i la propietat intel·lectual, les dades de caràcter personal, molt important, i després també com funcionen aquests entorns, com dinamitzar i que aquestes comunitats funcionin correctament. Ja està, amb això ja estaria. Ja ho he fet la passa.